Okay, class. Today we are going to learn about the conditionals. Okay, let's see. So, conditionals. But what's this, no? Què és? Vale, a veure. Els condicionals condicionen, com bé diu la paraula. Vale? Llavors, són les frases típiques de si això passés, tal qual altra cosa passaria. Vale? Llavors, n'hi ha quatre, bueno, n'hi ha més, però els quatre que veurem, vale, són el zero conditional, es diu així, vale, posant un zero perquè es diu zero conditional. Després està el first conditional. I després tenim el second conditional i el third conditional. I tots es construeixen de maneres diferents i serveixen per coses diferents. Vale? Començarem pel principi, per al zero conditional. A veure, el zero conditional és el que esmenta veritats absolutes. Vale? Per això normalment es sol utilitzar molt a ciències. Vale? Perquè, per exemple, si tu calentes gel, per exemple, es desfà. És així de fàcil, no? És una que passarà. Si tu calentes el gel, aquest es desfarà. Llavors, en aquesta construcció, la del zero conditional, com es construeix? Doncs sempre posem el if, vale? Es dividirà en dos frases, els condicionals. La frase de l'if i la frase de després, que anirà després de la coma. Vale? If més present simple, ha separat això, que se m'ha ajustat amb el nit, coma present simple. Vale? Això funciona així. Llavors, a l'exemple que hem dit, if seria if you hit ice, no? Si tu calentes el gel, coma, it melts. Aquest es desfà. Aquesta frase en què està? En present simple. If you hit ice, it melts. Perquè tu calentes, es desfà. Ja està. Vale? No té més història. Aquest és el zero conditional. El first conditional. Aquest és el que utilitzem bastant, perquè sol ser quan hi ha prediccions, però prediccions que són bastant segures. Vale? Posant que el zero conditional seria un 100% de veritat, no? Si fas això, passarà això altre, és 100%. El first conditional potser podríem estar en un 85%, li posarem, vale? De probabilitats de que passi. Per exemple, doncs, si tu veus un núvol, no? Dius, si està el cel fosc, plourà. Vale? O si plou, no? No anirem al viatge. O si plou, no anirem a la platja. Vale? Llavors, quina és la construcció? Doncs comencem amb live, com sempre. Com no, que se m'ha ido la olla. Posem live i després posem present simple un altre cop, vale? If més present simple. I aquí és on varia, perquè el que posem després de la coma és un futur simple, vale? Quin és el futur simple que posarem? El will, que és el will més infinitiu. Vale? Llavors, aquesta és una frase, aquesta és una altra, coma, una altra. Aquí igual, frase, coma, una altra. Exemple. If it rains, no? Si plou,
present simple, i fiquem la S perquè és tercera persona del singular. If it rains, we will stay at home. Ens quedarem a casa, no anirem a la platja. Vale? Això també es pot posar en negativa, o sigui, és indiferent. Vale? If it rains, we will stay at home, o if it rains, we won't go to the beach. Que és el mateix, no? Però en negativa, perquè el will en negativa és won't. Futur simple. Vale, doncs així quedaria. Vale? If it rains, we will stay at home. If it rains, we won't go to the beach. Vale. Aquestes frases, abans de continuar el second i el third conditional, que són més difícils, és més del mateix, però són més complexes a l'hora de construir-los. Heu de tindre en compte, vale? Heu de tindre present que es pot ficar aquesta frase, no sempre trobareu la frase de l'if primer, vale? No sempre us trobareu la primera frase i la segona frase després de la coma. Pot aparèixer també la segona frase i després la primera. Per exemple, en el cas de if it rains, we will stay at home, podem dir we will stay at home if it rains. Important, si això passa, vale? We will stay at home if it rains, la coma la traiem. Ok? O sigui que si queda així, if it rains, comma, we will stay at home. Molt bé. Hem posat el if, que és l'important que ens indica el condicional, ho hem posat en present simple, molt bé. Aquí després l'hem posat en futur simple, molt bé, i hem posat la coma. Fantàstic. Què passa? Si el que vull posar és primer aquesta frase, seria així. We will stay at home if it rains. Veieu que aquí no li poso la coma? O sigui, aquesta és la frase 2 i aquesta és la frase 1. No li posem coma perquè ja està fent l'if de connector. Vale? Important tindre-ho en compte. Second conditional. Vale. Aquest second conditional és el que potser dels que més s'utilitza, perquè serveix per dir situacions impossibles o molt poc probables. És el famós si guanyés la loteria em compraria una casa o un cotxe. Vale? Per exemple, o sigui, construcció, sempre igual. Live, vale? Més, atenció aquí, past simple, coma, i ara el verb modal would més infinitiu. Veieu? Primera frase, segona frase. Exemple, el que hem dit. Si guanyéssim la loteria, aquest és el més famós de tot, tothom sempre posa el mateix exemple, però per alguna serà. Vale? If I won the lottery, I would buy a... Ui, la U, no m'ha quedat. Buy a car. Vale, anàlisis. Està l'if, que està bé. If I won està en passat simple, segona columna dels verbs regulars, coma, I would, verb modal, by an infinitive. By an infinitive. Sí? Una altra frase d'aquestes, perquè aquest és una mica més complex. Vale? Ficarem la famosa cançó de Beyoncé, If I were a... No, la canviarem, que no m'agrada. If I were, si jo fos, if I were what, a firefighter,
O if I were, si jo fos, if I were a cooker, or... Yeah, let's see if I were a firefighter. Firefighter. Si jo fos un bomber o bombera. If I were a firefighter, I would be very busy. Posarem així. Vale? Estaria molt ocupat. No ho sé. Me l'he inventat. Ok, so if I were a firefighter, I would be very busy. Atenció, aquí us hauria d'estar cridant atenció a alguna cosa. I el que us hauria d'estar cridant atenció és que no he posat I was. He posat I were. Quan vam aprendre, quan vam fer el passat, que el I anava amb el was. Vale. Això varia quan és condicional. Quan fem condicional, el temps verbal del verb to be en passat s'utilitza per l'I al where. Per al he, no té per què, però per al I sí. Vale? Que pots utilitzar el was? Sí, sí que pots, però queda més informal, no queda tan formal. Ok? Per tant, utilitzarem el where. Queda millor. Vale. Third conditional, l'últim. Aquest tercer condicional és el condicional que serveix per parlar del passat. Vale? Imaginant-te que si jo hagués fet això, no? M'hagués anat millor la vida. No? És com és el condicional de passat, el tercer. Vale? Per tant, per això la seva construcció involucra el past perfect. Vale? Perquè aquí hem utilitzat el past simple. Ho veieu o no? Que en el second conditional hem utilitzat el past simple. Llavors, si volem parlar del passat, haurem d'anar més enrere i el passat dels passats és el past perfect. Per tant, if més... Ai, aquí se m'hauria de ficar més. Més past perfect, coma, would. I ara atenció, perquè aquí ve un infinitiu de passat, ¿vale? Que dius, ui, què estàs dient? Bueno, fàcil. Would i com si fos un present perfect, ¿vale? Would més have més tercera columna. Sí? El past perfect com es feia? Doncs amb el had més tercera columna. Això era el past perfect, remember? Per tant, exemple. If I had studied more, I would have passed the exam. Ué, que no m'hi cap la M. Bueno, the exam. Ok. No es veurà bé, però no em deixa escriure perquè hi ha alguna cosa aquí. Vale, queda clar, no? So, if I had studied, had is past perfect. If I had studied, I would més el have més la tercera columna, passed the exam. Doncs per ara ja estaria el tema dels condicionals. Hi ha més coses de les que vull parlar, perquè no sempre podem escriure if. Hi ha altres maneres de substituir l'if, com unless o as long as, però això ho veurem en un altre vídeo o a classe. Doncs ja està.